La calor i la humitat no els deixava respirar. Era estiu, el sol ja es retirava i els carrers s'omplien de cotxes. Només se sentia la fressa dels motors. Però els càlids rajos de sol deixaven pas a una agradable nit de lluna plena. Ells van decidir sortir a passejar una estona. Eren gairebé les 9 del vespre, però encara hi havia obert alguna que altra botiga. Passejaven lentament. Miraven amunt, miraven avall, badaven. La marxa era lenta, però segura. S'agafaven la mà, es deixaven anar, es perdien entre la multitud, es retrobaven de nou, es miraven. Ell ho feia amb cert menyspreu. Ell esperava que li digués alguna cosa. Era una espera inútil perquè ell no diria res. Malgrat tot, encara estava enamorada. Mai no va deixar d'estar-ne. El mirava meravellada, però no podia obviar la ràbia que li produïa. Era una ràbia continguda. L'arrossegava des de feia molts anys. La ràbia que se sent quan no et corresponen. Van entrar en una botiga selecta, d'aquelles on tan sols hi ha productes de molta qualitat. Però en el fons, només són queviures. Eren quart a 10 i la temperatura exterior encara era força alta. Feia molta xafogor. Els agradables vents artificials de l'aire condicionat de la botiga convidaven a entrar-hi. S'hi van ficar dins tots dos, l'un darrere de l'altre. Eren passos gairebé instintius, gairebé sincronitzats. Ell no podia apartar els ulls d'aquell gènere que hi havia exposat als estants. Formatges curats, sacallona dels Pirineus, mongetes del ganxet, tot molt suculent. Res que li fes deixar de pensar en allò que havia vist aquella mateixa tarda. Era un tros de paper. Estava tallat de manera espontània. Hi havia escrit un número de telèfon, amb traços molt clars. També hi havia una dedicatòria amorosa. La lletra era rodona, maca, bonica, fàcil de llegir. Ho hauria esculpit una noia jove, bufona, atractiva. La seva amant segur. No tenia cap dubte. Feia anys que s'ho ensumava, però mai no havia trobat cap prova per demostrar-ho. Havia arribat a pensar que potser parava boja. Boja per un amor que no la corresponia, que l'enganyava, que la menyspreava. I allà estava la maleïda prova. La duia al seu maletí. Aquelles llargues estades fora de casa no eren per motius de feina, en absolut. Eren per veure's amb l'altre. I ella ja n'estava farta. I allà es trobava, badant dins d'una botiga de Barcelona. 25 anys de matrimoni a fer punyetes. I ell mirava les delícies que hi havia als prestatges, com si res no hagués passat. Semblava que només li importava tenir la panxa contenta. No deixava de mirar uns pernils de gla que hi havia penjats. Ella seguia dissimulant. Ho havia de fer. No sabia per què, però havia de dissimular. Mentre es mossegava els llavis i feia xerricar les dents. S'imaginava com podia ser aquella barjaula que s'ho feia amb el seu home. Com podia ser que li agradés més que ella. No podia deixar d'imaginar el seu amor acariciant un altre, besant un altre, suant amb un altre, bandarra! Van comprar un pernil de gla i van sortir de la botiga. En el fons l'estimava. Li agradava veure'l content. Aquell vespre, pernil i pa amb tomàquet. Van seguir passejant gran via avall, de camí a casa. No podia apartar la mirada d'aquells estrangers que estiu rere estiu envaïen els carrers més cèntrics de la capital catalana. Molts anaven agafats de la mà, encara alegre, enamorats. Altres llepaven saborosos gelats, es miraven amb ulls tendres i es feien petons. I ella, tot el contrari. Per què? El patiment va fluixar en el moment que van entrar al portal. Ja no hi havia ningú, només ella i ell. Van pujar a l'ascensor, van picar el quart, com sempre, i van començar a pujar. Aparentment, res no era diferent dels altres dies. Ella va treure les claus i va obrir la porta de casa. Va deixar el pernil de 5 quilos a la cuina mentre ella es llançava directament al sofà, a mirar les tonteries que fan a la televisió. Les agulles del rellotge avançaven. Per ell tan sols van passar uns minuts. Però per ella no. Els sons es tornaven més aguts del normal i cada cosa que veia tenia un color estrany. Durant quants anys l'havia estat enganyant? Era incapaç de trobar una resposta. La tensió augmentava, però ell anava a la seva. No quedava pa. El pernil sense pa amb tomàquet no té sentit a les càlides nits de juliol de Barcelona. Va anar cap al sofà i li ho va comunicar, amb veu tremolosa, gairebé trencada. Ell, aixecant lleument la mirada, va sentir amb el cap i va continuar mirant la televisió com si res. L'endemà es van llevar com cada dia. Ella preparava l'esmorzar mentre ell s'ajustava el nus de la corbata. Va menjar 4 coses,
i va marxar cap a l'oficina. Ella, en comptes de posar-se a fer les feines de casa, com sempre, va decidir anar darrere d'ell. El va seguir sigilosament espiant-lo. Tenia al despatx un parell d'illes més avall, de manera que no va ser complicat seguir les seves passes. Duia un ritme lleuger, mig estressat, com aquell que rutinàriament fa una feina que no li agrada. Va entrar a l'edifici deixant un sec bon dia al recepcionista i va desaparèixer escales avall. Qui seria la fresca amb qui li feia el salt? Al capvespre, ell va tornar amb la mateixa cara de pòquer de sempre. Ell era a la cuina, preparant un deliciós sopar mediterrani i tallant el pa que aquella mateixa tarda havia comprat a Cal Flaquer. Un petó de rutina, una carícia de cortesia i el sofà. Li bullia la sang. Ja no podia més amb aquella situació, però va mirar de tranquil·litzar-se. El va cridar des de la cuina per poder preguntar-li com li havia anat el dia i què farien el proper cap de setmana. La resposta era evident i ella ho sabia, però sentia l'imperiosa necessitat d'escoltar alguna cosa que sortís dels seus llavis. Aquell cap de setmana coincidia amb un pont, però s'havien de quedar a casa perquè ell tenia unes reunions de feina molt importants amb uns clients estrangers i no hi podia faltar. Era la gota que va fer vessar el got. Uns clients estrangers! Tindrà barra! Era tot el que necessitava sentir per poder dir-li a la cara tot el que pensava, tot el que sabia. Les paraules volien sortir de la seva boca, però ell es va girar desairós i va iniciar una lenta marxa per tornar a escarxofar-se al sofà. Ella no va poder aguantar més. Va agafar el que tenia més a mà, el pernil de gla de 5 quilos que havien comprat el dia abans. La calor havia fet que s'omplís d'oli i relliscava tant se val. Li va clavar un cop de pernil al cap, d'esquenes, amb aquells aires impassibles que tant i tant odiava. Només volia cridar la seva atenció, però l'adrenalina li fluïa pels poros de la pell i de seguida es va adonar de la virulència de l'impacte. Va caure a terra, a plom. Va quedar estabornit entre la cuina i el passadís. Només va poder veure com queia i deixava de respirar, a poc. Li va caure la cara i va quedar pàl·lid, completament. Què hi podia fer? Era sola a casa. El seu marit, la persona amb qui havia compartit els últims 25 anys de la seva vida, era un cadàver estirat a terra. Tot plegat aguantant un pernil de gla de 5 quilos amb les dues mans, amb olor de sang, amb aroma de sopar acabat de fer i amb el caliu d'una llar a la gran ciutat. Què hi podia fer ara? Doncs el que faria qualsevol. Trucar a la policia. Els Mossos d'Esquadra van arribar en un tres i no res. Van pujar al pis acompanyats d'un equip de metges, però ja no hi havia res a fer. Sentia la por. Li regalimava per totes les glàndules del cos. Mirava els policies directament a la cara. Havia d'inventar-se la millor història de la seva vida i ho havia de fer ja. Per la policia ella era una assassina, una psicòpata, una boja. Li van llegir els drets i van regirar el pis de dalt a baix. No van deixar res sense revisar. Tot potes en l'aire. La seva intimitat havia estat violada cruelment per l'estat de dret, però sabia que això era infinitament millor que passar-se el que li quedava de vida a la garjola. Mentrestant, l'equip mèdic s'enduia el cadàver del seu marit en una llitera, coberta amb una manta fina i fluorescent. Semblava un d'aquells bombons que decoren les taules per Nadal. Només va poder esculpir unes paraules. El meu marit ha sortit de la cuina, ha patinat, ha caigut a terra i ha mort. Jo era a la dutxa i no he pogut fer res. Els policies la van mirar. Van pensar que una senyora de la seva edat amb un pis a la zona noble de Barcelona no els podia mentir tan fàcilment. Un d'ells va entrar a la cuina, va fer una ullada, va moure 4 calaixos i va veure que tot era a punt per fer el sopar. Va mirar fixament als ulls d'aquella senyora i va continuar amb l'escorcoll. Els nervis que li produïa aquella situació se la menjaven per dins. Ja sentia les hostils parets del calabós. Va ser aleshores quan va entendre que només podia fer una cosa, només tenia una sortida. Només podia fer el que havia estat fent els últims 25 anys. Servir als altres. Els va oferir un beure i els va tallar una mica de pernil per acompanyar. Els Mossos no van trobar cap evidència que pogués refutar la història d'aquella dona. Van decidir que era un bon moment per entomar el compliment i van acceptar de molt bon grat el menjar i la beguda. El
pernil de gla regalimava oli en abundància, era deliciós. La beguda era fresca. No podien deixar de menjar aquell suculent pernil mentre ella en tallava més i més trossos. Els policies no tenien ni idea que estaven deixant sense proves el crim més ràpid i perfecte que s'ha comès mai a la ciutat de Barcelona.